Gràcies de primeres a l'Ajuntament de Tarragona, al Departament d'Igualtat i al Departament de Cooperació per permetre amb el seu suport que hi hagi xerrades com aquesta de cultura transformadora, que són tan i tan necessàries i per això s'ha de donar les gràcies per aquest suport. Ara ja com a part de l'organització d'Altres Lletres, que és la Fira del Llibre de Valls, donar les gràcies a la Terrasseta per permetre'ns tenir aquest altaveu i aquest lloc per presentar-nos. Som una fira que aquest any complirà 5 anys, des del principi hi ha unes samarretes aquí a la Terrasseta que diu descentralitzar la cultura, que és una intenció que tenim des del nostre naixement, i és que per què no una ciutat petita o un poble gran com Valls no ha de tenir una fira del llibre, i això, complim la 5a edició, vam poder amb la pandèmia, i això ja és un camí que ja mirant enrere ja ens sentim orgulloses. I d'aquesta manera presentem la fira aquí a la ciutat de Tarragona. Ho fem amb una xerrada que la veritat que ha tingut... Aquesta setmana va caure l'Eix Siderra, que és l'escriptora del llibre contra el capacitisme. Per motiu se va morir un amic, perquè si la seguiu a les xarxes, té un vídeo molt emocionant sobre això, sobre xarxes, com tenir xarxes a la vida i el necessaris que són. I aquí sí que dono les gràcies a les dues persones que tinc a la mà esquerra, a la Blanca i a la Laura, perquè van estar disposades a... La Laura de seguida es va oferir, així que moltíssimes gràcies. I Laura per l'adaptació que va tenir també, perquè quan la vas trucar dic, hosti, t'ha canviat de sobte, i no, molt bé, ja s'havia preparat i per sort el tema era el mateix. Des del nostre inici de la fira pensem que s'han de tractar temes que canvien la societat, canvien el món, i per això l'any passat em vam atrevir amb la gordofòbia, que era un tema que no havíem tocat mai i no s'havia parlat mai a Valls. Aquest any ens atrevim amb el capacitisme, i això, els que no coneixeu la fira, convidar-vos a venir, és el 28 d'octubre a Valls. Tenim uns 10 dies d'activitats de tot tipus, maridatge de menjar amb llibres, amb vins amb fotografia, és a dir, actes de tot tipus, i també per animar-vos més a venir ho fem coincidir amb dues fires. Una és una ecofira de productes de proximitat ecològics i l'altra és un invent que vam fer fa 4 anys, que és una fira de roba sostenible. Tot va venir gràcies a les companyes de Tom Manta, que no sé si coneixeu, que és una marca de roba feta pel sindicat de manteros de Barcelona, i ho vam fer perquè som una fira de pensament crític i amb acció. Aleshores necessitàvem tenir projectes que tinguessin aquesta acció conscient, i a partir d'ahir doncs això, tindrem unes 20 i pico parades de roba sostenible. I res, jo ja no xerraré molt més, deixo la paraula a les dues ponents d'avui, i bueno, moltes gràcies per venir i benvingudes. Bon dia, gràcies a totes les persones que esteu aquí, que ens acompanyeu, tot i l'amenaça de pluja, esperem que aguanti. També em sumo als agraïments a la Terrasseta, a la fira amb Altres Lletres i, evidentment, doncs, a la nostra ponent principal, a la Laura. Tampoc xerraré massa, no em toca xerrar a mi, sinó esperem que també us animeu i que participeu activament, no?, amb comentaris, amb preguntes. Ens agradaria que la dinàmica fos més aviat aquesta, no? I bueno, jo presentaré breument a la Laura. Després, doncs això, ella també anirà interpel·lant amb preguntes i de més. I si no, jo també tinc aquí unes quantes preguntes preparades, però bueno, doncs comencem. La Laura San Miquel Molinero és paralítica cerebral i investigadora en psicologia social a la Universitat Autònoma de Barcelona. Des de fa més de 5 anys investiga el discapacitisme, com el discapacitisme dona forma a les identitats discapacitades.
Si em deixo res, Laura, perquè ha estat molt breu, complementa i bueno, fes els comentaris que vulguis. Molt bé, doncs et dono la paraula i comencem. Doncs molt bé, moltes gràcies Blanca i també al Rubén per la presentació i també per convidar-me així de forma imprevista a la Terrasseta. I bé, una mica la meva idea avui era parlar del capacitisme, segurament ho faré des d'un altre lloc, des d'on ho hagués fet la Itxi, no? Que ho fa més des d'un territori molt més activista i des del carrer, que és molt interessant, no? Perquè és un llenguatge que segurament arriba molt més que el llenguatge de l'acadèmia, però també crec que és una bona oportunitat per traslladar el que s'està coent a la universitat, no? Al carrer i bueno, veure com es poden teixir aliances des d'aquí, no? Llavors, a mi sempre m'agrada començar com interactuant una mica amb l'audiència per saber una mica on estem totes, no? I m'agrada començar preguntant què enteneu per discapacitat, ni que sigui una paraula, dues, de quines paraules us suggereix per començar una mica a filar pues el que m'agradaria explicar avui, que és aquesta perspectiva crítica en discapacitat. Si algú s'anima, si no, jo m'arrenco i a mi no se'm para, després, però... No hi ha... Veureu que no hi ha resposta incorrecta, perquè segurament totes les respostes que puguin sortir parteixen dels diferents models des dels que hem pensat, no?, la discapacitat. No sé si vosaltres també voleu suggerir alguna cosa, si la gent no s'anima, com vulgueu. Doncs pues m'arrenco, tu. Doncs, en general, clar, quan parlem de la discapacitat, encara avui pensem moltes vegades en termes com deficiència, minusvalidesa, no? Que són termes que parteixen del que s'anomena el model mèdic de la discapacitat, no? Tendim a pensar la discapacitat encara com un problema estrictament biològic, no? D'un cos o una ment que són deficients respecte a un estàndard, que l'estàndard, no, pel que sigui, perquè se n'obliden, no s'esmenta mai, no? Sempre es veu el que es desvia de la norma, no? Però clar, aquest model mèdic, aunque una mica una idea que jo crec que és important, és que no ha sigut la manera com al llarg de la història sempre hem entès la discapacitat, no? No sempre s'han interpretat els cossos que avui anomenem discapacitats de la mateixa manera. Per exemple, abans de que hi hagués aquest model mèdic, que el podem situar més o menys a mitjans del segle XVIII, segle XIX, abans d'això era molt freqüent el model que s'anomena moral de la discapacitat, no? Que és la discapacitat com a vici. No sé si algú aquí estarà familiaritzat o familiaritzada amb aquesta idea de que la discapacitat és una espècie de fallo del caràcter, no? I això, que pot semblar així com molt antic, no? I que de vegades té una connotació religiosa, no? La discapacitat com a càstig diví, això encara avui està molt present, no? Per exemple, en les meves investigacions, una mica el que m'ha interessat és veure la vinculació d'aquest model mèdic, que és el més famós, amb aquest model moral, no? On avui en dia potser això del vici ja només ho diuen les àvies i els avis, que encara ho diuen, però clar, potser aquesta idea de que rehabilitar-se és un imperatiu moral i que no estàs fent el correcte amb la teva vida si no t'estàs rehabilitant, ens indica alguna cosa, no?, d'aquesta vinculació encara entre aquest model més mèdic i més extès amb aquest model moral. Llavors, bàsicament aquests serien com els... N'hi ha més, de models individuals. Podríem estar parlant, per exemple, del model caritatiu o del model eugenèsic, que també està molt present avui en dia, no?, amb tota la qüestió del testeig prenatal per detectar doncs embrions o fetus que puguin tenir alguna deficiència, de nou des d'aquest model mèdic, no?, i per tant poder evitar aquestes vides que es considera que no valdran la pena de ser viscudes, no? I que és un tema també, ara vaig una mica per aquí, ja tornaré,
però que és un tema també que de vegades, per exemple, temes com aquest de l'avortament o l'eutanàsia, sembla que hi hagi com un consens, no?, en les lògiques progressistes i feministes, no?, evidentment, doncs, que no hi hagi restriccions a l'hora de decidir sobre el propi cos i sobre la pròpia vida, però de vegades hi ha aquí una intersecció que s'oblida una mica, no?, que de vegades quan aquesta decisió, per exemple, d'avortar està mediatitzada per aquests models individuals de la discapacitat que dicten que aquella vida serà necessàriament desastrosa, doncs igual aquí ens hauríem de replantejar algunes coses, no? I el mateix amb altres debats com l'eutanàsia, per exemple, no? Que de vegades quan es considera automàticament que una vida que requereix de cures serà una càrrega i no valdrà la pena que sigui viscuda, doncs també anem molt ràpid a dir sí, l'eutanàsia sí, i en altres casos doncs potser no. Bueno, això és anar-me'n una mica del tema, però també m'interessa com esmentar-ho perquè es vegi que té interseccions amb altres moviments i amb altres qüestions que de vegades no les relacionem, no?, amb la discapacitat. Bueno, doncs un cop explorats aquests models així més individuals, que són els més freqüents, crec que és interessant que tinguem una mica al cap que des de fa ja bastants anys, ja no es pot dir que això sigui una cosa nova, perquè ja és una cosa dels anys 60, 70, sobretot en els països anglosaxons, van començar a sorgir una sèrie de moviments socials i una sèrie de models teòrics que intentaven contrarrestar aquests models individuals, no? I aquí, doncs, val la pena, per exemple, destacar el model social, que és una idea com molt senzilla, però justament perquè és una idea senzilla va tenir com el seu èxit i ha tingut la seva repercussió. Què ens diu el model social? Ens diu, vale, molt bé, sí, igual són persones amb deficiències o persones deficients, sí, molt bé, això no ho qüestionarem, però el problema és que són persones discapacitades, sí, estareu aquí mullant-vos, però bueno, si voleu acostar-vos. Tamita aquí, com a llejarà. Hola, i caps, o sigui, si fem una mica de... Bueno, sí, jo crec que potser no cal. Hola, bebé. Me'l quedo aquí. Doncs, bueno, què estava explicant la prova? Els models socials. Pot ser un tipus. No sé si ho coneixeu, això, ja... Perquè, clar, si tothom ho coneix, també, que m'enrabi amb això. No, bé, però bueno, molt... Bueno, molt senzillament, clar, el model social el que ve a dir és, vale, és el que deia, que sí, vale, potser són persones deficients o amb deficiència, això està molt bé, però l'important és que són persones discapacitades en el sentit de que no discapaces, sinó discapacitades per la societat. És a dir, la discapacitat des del model social s'entén com una forma d'opressió imposada sobre els cossos que es consideren deficients. I aquesta idea, que després ha portat molta cua i molt debat, és com una idea força que és com molt senzilla, no?, d'entendre, una cosa que dius, ah, clar, i d'on venia? Això també per ja començar a entrar amb aquest tema de la interseccionalitat i amb les interseccions, d'on ve aquesta idea? Doncs si pensem una mica, és fàcil veure que aquesta dicotomia deficiència-discapacitat, deficiència com algo
que és un atribut corporal, i la discapacitat com algo que és una opressió que ve de fora, és una idea que ve del feminisme, perquè és la dicotomia sexe-gènere que coneixem del feminisme, on el sexe seria des dels models més dels anys 70. Tot allò que té a veure amb les característiques corporals, i el gènere seria tota aquella opressió imposada des de fora, relacionada amb que t'has de comportar d'una determinada manera en funció de les teves característiques corporals, no? Pues, perquè veieu una mica per on va la cosa, la qüestió d'aquesta dicotomia d'eficiència i discapacitat és com un calc, és com una cosa que van agafar prestada del feminisme, no? I la qüestió de la dicotomia sexe-gènere, perquè veieu que està tot una mica com connectat. Què passa? Que després, clar, aquesta idea, a mesura que es va començar a popularitzar, que està molt bé perquè ha influït en molta legislació, no?, que tenim avui en dia, i molta de la legislació que en teoria obliga a que els establiments, els espais, els serveis siguin accessibles, tot això està aquí gràcies a la popularització del model social i aquesta idea tan clara. Què passa? Després hi ha un problema aquí, que és que aquesta legislació no es compleix, no? Està allà, que està superbé que estigui, però no acaba sent una cosa paper mullat, no? I clar, va venir una gent després, una sèrie d'acadèmiques i activistes que van dir, home, igual, si tot això que són, podríem considerar que les faltes d'accessibilitat o la discriminació per raó de discapacitat, la podríem considerar, per exemple, una vulneració dels drets humans, no? Llavors, podem dir, clar, però per què? Per què la permetem, aquesta? Per què ens sembla tan legítima i aquí això s'està produint dia a dia i ningú no fa res? Home, perquè potser les persones discapacitades són considerades infrahumanes, no? Llavors, és una mica difícil intentar garantir els drets humans d'uns éssers que es consideren infrahumans, no? Llavors aquí va sorgir tot un conjunt de gent que va dir, igual és que el que ens hem de dedicar és a qüestionar aquesta dicotomia entre la persona deficient o amb deficiències i l'ésser humà considerat complet, no? I aquí és on ve el terme de capacitisme, que si us llegiu el llibre de l'Aichi veureu que ella fa servir unes definicions, però en realitat hi ha molta diversitat de definicions, hi ha molta controvèrsia, no? Perquè de vegades, per exemple, ara que ja he parlat una mica més i ja aniria bé que callés uns minutets, si jo us parlo de capacitisme, què us suggereix? Què em dieu? Quina paraula us ve al cap? O si algú s'anima amb una definició? Però què enteneu per capacitisme? O és una cosa que no està... No l'heu sentit gaire? Possiblement, no? Perquè això encara... Ojalà un dia arribi a una xerrada i tothom em digui, ah, sí, el capacitisme, està claríssim. No, encara no estem en aquest punt. Hi arribarem. Clar, moltes vegades, això ho dic perquè moltes vegades quan es parla de capacitisme, no, i a les xarxes socials això passa molt, no, es parla de capacitisme i s'entén com si fos la discriminació de les persones discapacitades, no? És com la definició que la gent li ve al cap, sí, el capacitisme, vale, doncs jo què sé, doncs si el sexisme és la discriminació de les dones, doncs el capacitisme és la discriminació de les persones discapacitades. Però no, perquè aquí la cosa té una mica una vuelta de tuerca, no?, que diríem. Per què? Doncs perquè una mica la idea és que això que nosaltres anomenem discriminació de les persones discapacitades és el que des del model social i derivat s'ha anomenat discapacitisme, sí? Però el capacitisme seria com l'altra cara de la moneda que normalment està amagada i que és més ample. I què seria el capacitisme? Doncs té a veure amb això que deia abans de l'ésser humà complet, no? És aquell conjunt de pràctiques, aquell conjunt de coses que fem dia a dia i de discursos i d'accions i tot el que fem que d'alguna manera estan pressuposant que un determinat tipus de cos que es considera com el típic de l'espècie humana, l'exemplar típic de l'espècie humana, és com l'estàndard de la humanitat plena. I tot allò que es desviï d'aquest estàndard d'humanitat, suposat, que implica una sèrie doncs, d'estructures corporals i de funcions, tot allò que es desviï queda considerat com discapacitat, no?
I quina és la gràcia? Podem dir, home, i cal haver de distingir el discapacitisme del capacitisme, si ja en un terme, si ja no ens arriba ni un, ja només falta que ho compliquem. Doncs falta que ho compliquem perquè una mica la idea és que el capacitisme és un terme que ens ajuda molt a fer aliances entre moviments. Per què? Perquè com és aquest ésser humà complet, que és com l'estàndard de l'espècie humana i com l'individu norma, per dir-ho així. Doncs no és qualsevol individu, és un individu que té unes marques de gènere, és a dir, és un individu masculí, que té unes marques de racialització, és un individu blanc, és un individu de classe mitjana alta, és un individu adult, etc. És un individu heterosexual, i cis, per exemple, no? Llavors, què passa? Que una mica la idea que han vingut a dir les acadèmiques dels estudis crítics de la discapacitat és que si volem qüestionar tots aquests altres sistemes, no?, que estem més acostumades a parlar, no?, com l'heterosexisme, com el racisme, com el classisme, no farem res fins que no qüestionem el capacitisme que els està sustentant. I aquesta és una mica la gràcia, que si només parlem de discapacitisme, que és la discriminació de les persones discapacitades, queda com una cosa que, bueno, això és per aquests pobres desgraciats, a mi no em passarà, o bueno, si em passa, doncs ja que em sacrifiquin, que m'eutanasin i ja està, no? Llavors aquí una mica la gràcia és veure que això és una cosa que interpel·la a tothom, fins i tot a la gent que la categoria de la discapacitat li cau una mica lluny, no? I no sé si a partir d'aquí algú té alguna pregunta, alguna qüestió per de quin tema o quin dubte us suggereix això, o quin... no sé. Jo tenia aquí apuntat els cossos que són obligats a ser productius, a més a més. Clar, una mica aquest exemplar típic de l'espècie humana, típic perquè es considera que és típic, però bueno, podríem discutir si aquest individu ideal realment existeix com a tal o és simplement un ideal el que representa que hauríem d'aspirar a semblar-nos o assimilar-nos, però bueno, una mica quan va sorgir aquesta qüestió. Si us hi fixeu, quan hem parlat del model mèdic i dels models individuals de discapacitat, això va sorgir a mitjans del segle XVIII, segle XIX, que és l'època també de la industrialització. Llavors, aquesta importància de dividir els cossos entre normals i anormals, adequats i deficients, ve també perquè calia un exemplar de persona adaptada a una màquina molt concreta, no? En el moment inicial de la industrialització, en el model era la fàbrica, i tu t'havies de